Hola, bon dia. Gràcies al full de ruta que ens donat, seguir els passos. El primer pas és escoltar les melodies de les cançons on havíem posat al Classroom i després li he passat les notes a una aplicació i m'he inventat la lletra i després he fet una captura i l'he posat a presentacions i he afegit fotos dels meus pares i jo. He fet els passos que m'has donat tu i també els que m'han donat els meus companys. O sigui, primer he ficat les notes i després les lletres. Primer vaig començar a fer les notes i després vaig editar, vaig ficar les lletres i el títol i vaig editar-ho. Bueno, pues los pasos que seguí es la letra. ¿Sí? La letra. Y pues con la letra podía sentir cosas divertidas y también lindas de mi familia. Des d'aquella aplicació he pogut fer el cançoner familiar i amb aquesta aplicació també te deixa ficar les cançons, les notes, les paraules i això. Jo em va costar una mica començar-ho perquè no sabia quina cançó i no sabia quina era la més indicada, llavors vaig escoltar-les una altra vegada i se'm van ocorrir quines. I després vaig tenir les idees i les vaig ficar. He començat el cançoner amb un full de ruta que m'has donat tu i després he anat ficant idees, frases, paraules que indicaven a mi i a la meva família. Després he escollit les melodies que tenia que escollir en total 3, una per mi i 2 per al meu pare i per la meva mare. He anat passant el text i la melodia del paper a l'iPad i per últim ho he editat amb fotografies. Primer he escoltat les cançons que estaven al Classroom, he vist quina m'ha pres més per fer la lletra, després he buscat coses positives sobre mi per poder escriure la lletra i després ara està imprimida. Després només he editat una presentació, he posat imatges, he fet la meva, la de la meva mare i la del meu pare. Per totes aquestes cançons he seguit els mateixos passos. Vaig posar tot el relacionat amb els meus pares i tot això i tot el que m'agrada d'ells i tot el que tenen bo. He ficat les coses bones de tots els meus familiars. De la meva mare, el meu pare, jo i la meva germana. Vaig posar el que els agradava i com eren, de la seva personalitat. He basat en coses positives, coses que m'agraden, sobre els meus pares i sobre mi. El procés del full de ruta, que era saber què li agrada a la mare i coses boniques d'ella. He intentat fer tot el que pugui perquè tenia pluges i idees, perquè m'agrada molt la meva mare. Sí, jo tinc quasi tot el cor del seu i el del meu pare, i la meva germana. I gràcies a això puc dir-li a la meva mare que sento d'ella. Vaig posar que soc amable, divertida i moltes més coses, i dels pares i la mare. Perquè com que no sabia què li agradava, vaig tindre que preguntar a casa. Sí, alegria i felicitat. Per què? Perquè m'agrada molt ficar les coses que li agraden als meus pares i de mi. I quan vaig donar als meus pares el cançoner, va ser molt agradable perquè em felicitaven i ho van posar al saló allà. El meu pare hi va plorar i la meva mare se va ficar molt contenta i li va agradar molt. Els hi va agradar molt i els seus ulls brillaven i tenien alegria. No ho sé, em vaig sentir molt bé perquè tot el meu esforç vaig sentir que va servir d'alguna cosa. Els hi vaig donar el dia que l'he portat a casa. Els hi ha agradat molt i es van ficar feliços. Els hi vaig asseure al sofà i els vaig començar a dir les lletres i cantar-li la cançó. Que quan els estava cantant estaven ficant-se feliços y le van a hacer una foto porque les ha agradado mucho. Pues primero le dije que le tengo una sorpresa
Claramente ella no se esperaba que fuera una canción. Realmente cuando ella lo comenzó a ver, decía la leona más hermosa, comenzó a llorar pero de la alegría. Y con mi papá, como mi mamá y mi papá están separados, lo tuve que mostrar por videollamada. Y pues mi mamá se sorprendió porque vio la bandera de Colombia y el escudo también. Pues mi mamá lo guardó en un cajón donde tiene todos los recuerdos de Colombia. Sí, els hi ha agradat molt. La meva mare m'ha dit que s'ha donat compte de que algunes coses que ella fa, amb aquesta cançó s'ha donat compte que les fa, i el meu pare el mateix. Ho vaig fer com sorpresa, encara que al principi vaig exagerar una mica en preguntar-los algunes coses, però no es van donar compte i els hi va agradar molt. Van estar tota la tarda contents i alegres. Em va fer recordar tot el bo que vaig passar amb els meus pares des de quan vaig néixer fins ara. I des d'allí vaig començar a crear les cançons. Estava alegre i feliç perquè pensava coses bones d'ells. També veure les experiències dels altres i els sentiments dels altres. Molt bé perquè és com que la meva feina ha tingut un valor i el seu esforç ha valgut la pena. Alegría en el corazón. Que les fotografies, al buscar-les, he recordat experiències molt boniques i records que m'han agradat i m'ha agradat molt fer el cançoner familiar. No sé, al principi costava una mica perquè no era fàcil que la lletra concordés amb la melodia. Guai, al principi pensava que portaria molta feina, però quan és sobre la família i sobre mi, amb els companys sobretot, doncs no porta molta feina. Se sent molt bé. Compartir i que em comparteixen és molt bonic, sobretot sobre la família. Em vaig sentir bé després d'haver-ho aconseguit. He vist què és el que sentia realment. Molt d'amor per meus pares. I quan vaig posar una foto dels meus pares, vaig agafar el mòbil de la mare i mirar fotos i em vaig trobar un munt de fotos que me vaig sentir molt bé. Alegria i felicitat. M'ha agradat molt el cançoner familiar. També pensava com una companya meva que seria molta feina, però ha sigut molt poca. M'agradaria fer més coses del plat. Moltes gràcies per ajudar-nos i donar aquest treball i així estarà molt contenta la meva mare i el meu pare. Moltes gràcies, Ariana.